Llanera Trail. Ei, bon dia. Soc Esteve Rovira i avui toca Trail per Catalunya. Avui farem la Llanera Trail a Sabadell, sí, al costat de casa. Una cursa on farem el recorregut, en part una mica, com que no està del tot encara net, doncs farem el que podrem, però seran 21 quilòmetres desnivell. Saps el desnivell, Néstor? 400 y algo. És una cursa ràpida. Mitja marató, amb 500 positius. M'acompanyes? Anem-hi! Trobem a faltar, última pujada. Més de 20 quilòmetres.
Doncs molt bé. La llanera feta, mitja marató. Hem fet unes parts que sí que hem fet, altres que no. Sí. Molt bé. 22 d'enero, no? Sí, 21, a l'inici de gener, la primera de la temporada. S'ha d'entrenar per arribar, perquè aquí es corre molt. Molt bé. Doncs fins la propera. Adéu.